respecte a què és l'agroecologia o altres sistemes de producció més respectuosos. Al final és una gestió eficient, eficaç de la terra, sense abusar-ne d'ella, no? Amb aquesta visió integral de cuidar-la, no? Per acabar tenint uns productes, naturalment, que tinguin tot el seu gust, no? Que siguin sants per la salut i alhora pel sistema de vida, no? Tant per la terra com per les persones. No? I al final aquestes pràctiques venen a reprendre un coneixement que el teníem fa molt de temps, reprendre una manera de fer molt lògica, no? Que és mantindre, no? La terra que ens sustenta, que ens dona la vida i treure'n els aliments que alhora ens alimenten. Tot i que sigui una etiqueta, al final és una pràctica, no? Una pràctica que tu fas en el territori per produir-te aliments, no? Produir i distribuir aliments. El tema és que la pràctica agroecològica reprendre uns coneixements tradicionals que han quedat totalment arrasats, no? Per un model molt més tecnificat, molt més dependent d'insums, de coses que afegim, en aquest cas a la terra, no? A més associades amb unes idees de treure el màxim de rendiment, de benefici, no? D'aquell espai, més enllà de produir l'aliment en si. Estem produint matèries primeres que acabem venent. No? Al final l'agroecologia el que fa és tocar de peus a terra, esfondra les mans a la terra, produeix uns aliments que garanteixen al màxim que siguin bons per la persona, per la comunitat, però per la terra mateixa, que siguin justos en la manera que sigui i sobretot que siguin sants, no? Una cosa que al final acaba sent secundària, tot i que en principi som una societat que som molt conscients, no? De la salut, no? I del benestar, però més de cara, no? Al nostre cos com a aparador i no pas internament en tot això.